màxima il·lusió perquè és la nostra selecció. No podem juntar-nos tot el que ens agradaria i ens faria més il·lusió, però a la vegada, sempre que ho podem fer, ho fem al 100% de les nostres capacitats. Sempre he comentat que sóc un privilegiat i és un honor per mi ser seleccionador català, després ja de més de 10 anys, i ara tenim l'oportunitat de tornar a juntar els millors jugadors catalans que puguin venir el dia 29 a Sabadell. Necessitem, com no, el màxim recolzament de l'afició catalana a la nova Creu Alta i tant de bo es visqui un bon partit. Tot i que a vegades es diu que és amistós, però sempre es vol guanyar i es vol juntar el talent que tenim arreu del món i el dia 29 ho veurem. Tancar una data en un calendari tan atapeït és difícil, ho hem pogut aconseguir, agrair a la federació l'esforç que ha fet per encabir aquest partit a finals de maig, tot just quan acaba les lligues, i la selecció serà potent, la selecció serà maca en quant a noms, i el rival també és agradable. Coneixem molt bé l'entrenador de Panamà, com és el Thomas Christensen, de fa molts anys, i per mi és una gran festa del futbol català, tant de bo la podem gaudir. No, però estic convençut que aquest dia Sabadell respondrà, que respirarem doncs, futbol català, que és el que és el Sabadell, un representant doncs, del futbol català i portant els millors jugadors de Catalunya, no? en un gran dia que esperem que gaudim tots.